La mida sí que importa. Com més gros i més ferotge sigui l'animal, millor per la pel·lícula. Després d'anys sense bèsties gegants destruint maquetes i maniquís, la febre monstruosa torna a les pantalles. Aquesta setmana s'estrena un dels exemples més reeixits d'aquesta modalitat. The Host va tornar a posar el cinema de monstres de moda. L'excel·lent pel·lícula de Bong Joon-ho va despertar l'interès del públic per les pel·lícules amb animals gegants que destrossen coses. El cinema coreà va continuar explotant el filó amb D-Wars, una curiosa barreja de relat tradicional, dinosaures i acció moderna que acaba de sortir en DVD a casa nostra. Aquesta febre godzílica ha traspassat fronteres i podem veure multitud de pel·lícules amb rèptils gegants a les pantalles de cinema i a les estanteries dels videoclubs. Una de les més comentades recentment és Cloverfield, Monstruoso, que s'apuntava al look visual de Rec per explicar-nos les malifetes d'un monstre a la ciutat de Nova York. Tot això dels monstres més o menys mutants està molt bé, però nosaltres som més dels animals d'estar per casa, espècies comuns que per una raó o altra comencen a mossegar tot allò que troben al davant. Ha plogut molt des del tauró de Spielberg, però els animals assassins han continuat amassant milions de dòlars. Una de les bestioles que més bé queda a la pantalla destripant cossos humans, a banda de les serps, són els cocodrils. Als anys 80, Lewis Tiggy va adaptar al cinema la llegenda urbana dels rèptils que es llancen al vàter i acaben creixent a les clavegueres per convertir-se en gegants verds que clamen venjança i es volen fer el seu propi bolso de pell humana. Han passat uns quants anys i unes quantes pel·lícules amb cocodrils gegants, però ara ens arriba Rogue, El territori de la bèstia, una cinta de l'australià Craig McLean que revisa amb admiració el cinema que ens va fer xisclar a la dècada prodigiosa dels 80. ¿Qué haces de eso? Mira lo grande que es. ¿Estás bien? McLean és un enamorat d'aquell cine pràctic, directe, amb personatges ben dibuixats i situacions creïbles dins d'un argument increïble. Ja va demostrar el seu coneixement del gènere amb Wolf Creek, la seva òpera prima, típica història d'excursionistes perduts en un lloc inhòspit que es trobaven amb l'imprescindible psicòpata de la zona. Tots els tòpics, però amb tot el bon ofici. L'èxit de crítica i públic de Wolf Creek va donar la possibilitat a McLean de fer realitat un dels seus somnis, rodar una pel·lícula d'animals assassins. De petit havia vist un film didàctic anomenat Northern Safari, que avisava dels perills d'anar en barca al nord d'Austràlia, on els cocodrils podien atacar els despistats excursionistes. Després va venir una onada real d'atacs durant els anys 78 i 79. Aquests fets van ser definitius per inspirar a Craig McLean a l'hora de preparar Rogue, El territori de la bèstia. ¿Cuánto tiempo llevas por aquí? Solo unos días. Luego voy a Alice Springs y a casa. ¿Y dónde está eso? En Chicago. La pel·lícula és essencialment això, un viatge turístic en barca. La barca s'encalla i els excursionistes acaben perduts en una petita illa. Quan es fa de nit, puja la marea i un enorme cocodril d'aigua salada els ataca. Tranquila, estamos a salvo en este barco. No atacan a nada más grande que ellos. ¿Y este barco es grande? Lo suficiente. McLean no vol reinventar el cine ni revolucionar el gènere. Només té la sana intenció d'explicar un conte de terror i fer-ho de la manera més efectiva possible. Per aconseguir-ho es recolza en un gran equip tècnic i artístic. Del segon, destaquen els noms de Radha Mitchell i Michael Barton. La pel·lícula s'ha convertit en una aposta segura per molts festivals. Dels nostres ha passat amb nota alta per Sitges i Molins de Rei. Ara, en època d'obligats trasbassaments, la podeu veure als cines de tot el país. Nosaltres, aprofitant la moda de bestioles boges i famèliques, proposem alguna productora catalana que s'aventuri a fer una versió autòctona del tema. Per què no un Senglar, la pel·lícula, ambientada al Montseny, amb un grupet de barcelonins domingueros que es perden i troben una masia abandonada. No ho saben, però aquella serà la seva tomba. Seria terrorífica. ¡Kate! Al fin y al cabo solo es un estúpido animal. Seguimos en su territorio. El territorio de la bestia.